Passem a la moció 6 i 9, que és la que presenta també el grup municipal de Ciutadans per a la implantació del sistema de seguretat iCanguro. Senyora Ors, té la paraula. Gracias. Nuestra propuesta es un sistema de identificación que sirve para reforzar la seguridad de colectivos de personas. Es una herramienta que ha estado calificada muy, muy positivamente por los cuerpos y fuerzas de seguridad de los municipios donde ya está implantado este sistema y especialmente por parte de los Mossos de Escuadra. Este proyecto consiste en una pulsera inteligente desde la cual se puede acceder a los datos del responsable que la lleva. El acceso a la información se puede hacer de tres formas diferentes. La más rápida y la es llamar a la 112, que es el teléfono de emergencias, y ellos contactan directamente con los Mossos de Escuadra. Otra forma sería entrar en el portal web y poner el código que la pulsera lleva inscrita en él, y por último, mediante el código QR con un smartphone. La pulsera contiene dos tipos de información. Una es la fija, que da la información del centro al que corresponde el niño, la dirección, el nombre del colegio, y luego está la variable, la cual contiene toda la información relacionada con la salida en concreto y los datos del monitor o responsable de esa salida. Me gustaría remarcar el tiempo de reacción de las personas perdidas, que está entre unos 5 y unos 8 minutos, y este dato supone un gran activo y un gran valor para este sistema. Hay un ejemplo, un ejemplo que ha pasado no hace mucho en Sitges, cercano a nosotros. Hubo un niño que salió de excursión por todo lo que es el paseo marítimo y se perdió. Una señora, esta sería la pulsera que llevaría el niño, que es un material que tanto si se moja o es muy difícil, es parecida, os caes casi igual a la que cuando vas a los hospitales te ponen, que es casi imposible de quitártela después. Entonces, en ella lleva inscrito lo que tienen que hacer las personas que se lo encuentran, que es llamar al 112, y aquí está el código, o el código de QR. Entonces, un niño de 5 años, una señora que se lo encontró, y como tienen unos colores tan llamativos, la señora llamó al 112, el 112 ya estaba informado, le pidió el código, ya vio la información del colegio, y simultáneamente llaman a los Mossos de Escuadra y llaman al tutor responsable de la excursión. El mismo profesor no se había ni dado cuenta, porque no había pasado el tiempo suficiente, de que le faltaba uno de los niños, y enseguida, en 5 minutos, se presentó el Mosso de Escuadra junto con el profesor. Entonces, también el impacto para el niño, sobre todo esos niños pequeños de 0 a 3 años, el impacto de que solo se encuentren con los Mossos de Escuadra y encontrarse también con el tutor, pues es más agradable, ¿no?, después de haberse perdido. Entonces, este es uno de los ejemplos. Este sistema también se utiliza en diferentes colectivos. El más común sí que es el de las escuelas, como hemos dicho, y en las casas de estíos o en eventos de gran magnitud y acumulación de personas. Relacionado con las escuelas, cuando se organizan salidas o excursiones con los alumnos, cada uno lleva la pulsera con su respectivo código para identificarse. Pero, por otro lado, también a nivel municipal, si se realizan colonias o los casals, por parte del ayuntamiento o entidades, también se utilizaría ese sistema, o se podría utilizar, si lo creyéramos conveniente, para identificar a los niños. Este sistema también podría aplicarse para identificar a personas mayores que padezcan alguna diversidad funcional relacionada con enfermedades mentales, como por ejemplo el Alzheimer. En estos casos, la persona también llevaría una pulsera. En estos casos, la pulsera que se está utilizando es diferente, la tienen que llevar ya en su forma de vida, no solamente en un caso puntual como la de los niños. Es diferente material, pero tiene justamente las mismas indicaciones que la otra. La persona pues llevaría las pulseras, y en caso de que abandonara su domicilio o residencia donde estuviese viviendo, pues podría ser identificado de forma rápida. Se está llevando a cabo en residencias de gente mayor, centros hospitalarios y psíquicos, y la verdad es que también está siendo todo un éxito. Actualmente este sistema está funcionando en diversos municipios, como por ejemplo el Ayuntamiento de Cornellà, el Ayuntamiento de Vilassar de Mar, el Ayuntamiento de la Pobla de Montornès, y en escuelas de Barcelona, de Baix Llobregat, o en centros de educación especial, como por ejemplo el Special Olympics, y también en diferentes empresas de ocio educativo, como por ejemplo la Fundació Pere Terrés.
El precio, porque seguramente diremos, ah, pues no tenemos, no hay presupuesto o es excesivamente caro, no, el precio son 6,5 euros por niño y al año, incluyendo, pues bueno, que más o menos se acoge a de 8 a 10 salidas anuales. La empresa que ha implantado este sistema se llama Ikanguro. Después de nos hemos reunido con ellos, es de aquí donde hemos sacado toda la información, y nos ofrecen, si queremos, todo el mes de mayo, a todas las escuelas de la ciudad, de forma gratuita, hacer una prueba piloto, completamente gratis. Y entonces podríamos evaluar y podríamos valorar el servicio que podría hacernos en la ciudad. Un momentito solo, lo digo para respetar todos los procesos de contratación, no digamos nombres comerciales y de empresas, porque sea al final. Es que todo eso queda grabado, ¿saben? Sí, en resumen, trabajaríamos conjuntamente con el Departamento de Educación, con el Departamento de Servicios Sociales, con el Departamento de Seguridad, al cual pertenece la Guardia Urbana, y aclarar que al nombrar esta empresa privada no es bajo ningún propósito adjudicarle, ni implantarle, ni darle este sistema ya a ellos directamente, sino que es con la que hemos contactado, que es la que lleva en más sitios y con más éxito este sistema, pero llegado el momento, dependiendo del importe de licitación, pues se sacaría concurso público y seguiría el trámite como en cualquier otro proceso. Gracias. Que quedi en l'acte, molt ben expressat això últim. En fase de debat, grups que desitgen intervenir, en fase de debat. Doncs passem a votació. Senyor secretari, vol procedir a votació? Grup municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. No. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Abstenció. Grup municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup municipal del Partit Popular. Sí. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí. S'aprova la moció. Per 18 vots a favor, 5 en contra i 2 abstencions. Ara se'ns han caigut alguns esquemes. Qui és l'insultat ara? Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. A la senyora Sentís té la paraula. A veure, evidentment, garantir que puguis trobar els nens, tot això és una necessitat, i en un moment donat, si l'Ajuntament ha de fer alguna cosa, s'hauria de parlar i implementar les mesures necessàries. Ikanguro és una empresa, jo no tinc res contra les empreses, però Ikanguro és una empresa. Ja està. Una empresa que es dedica a fabricar unes polseres que segurament són magnífiques, però no crec que sigui feina d'aquest Ajuntament aprovar que acordes coses amb determinades empreses, i encara que sigui experimentalment, i encara que us ho deixin amb bon preu. Això es fa amb unes altres instàncies, no es porta al plenari. És veritat que hi ha ajuntaments, entre ells els del Cornellà, que sí, és veritat, han contractat coses amb aquesta empresa, ho ha fet directament al Departament d'Educació. Els asseguro que no ha passat per ple. És que no se m'acut que pugui passar per ple, sincerament, contractar un determinat servei amb una determinada empresa, que és una empresa, i que aquí els regidors hagin de fer de comercials. I ho dic amb tot el carinyo, vull dir, ho dic simplement amb tota... No vull més disputes, però és que no em semblen les maneres de fer les coses. Portem una moció que d'alguna manera fa propaganda d'un producte que segur que és boníssim, d'una empresa, però que és una empresa privada. Déu-vos en guard, estic segura que cap de nosaltres no té cap relació amb aquesta empresa. N'estic segura, però Déu-vos en guard, que després resulta que algú és cosí d'algú, i aquí estem aprovant segons quines coses que parlen ja de determinat producte que comercialitza determinada empresa, que sé que no és el cas, que estic segura que no és el cas, però que potser quan votem també ens pensem una miqueta les coses, perquè això ho podíem haver parlat, i si detectem que hi ha la necessitat, es passa pel Consell Rector de l'Institut Municipal d'Educació i es mira quina és la manera de fer-ho, i es fa una adjudicació com Déu mana i es fan les coses correctes. Abans de donar la paraula a la resta, jo he tingut de seguida la prevenció, la mateixa prevenció que acaba d'explicar la senyora Argas Santís, posar un nom comercial en una moció. El podíem retirar i posar un sistema. Un sistema. No passa res, perquè les mocions no són resolucions.
són actes administratius. Com a tal. Clar, si és que vostès mateixos estan posant la soga al coll, clar. Les mocions no tenen validesa jurídica, són proposicions polítiques. Afortunadament, en aquest cas, l'únic que ha de quedar clar és que els procediments de contractació seran els que diguin, si decidim que un servei d'aquestes característiques val la pena, el procediment de contractació serà l'adequat, serà públic, es buscaran models, es buscaran alternatives i el que correspongui. No, no, sí, ja sé què em dirà, jo és la mateixa... Sí, senyora Sentís. Sí. Però el cas és que hem fet propaganda d'una empresa privada que segurament ho fa molt bé des del plenari municipal. És això ja d'entrada el que penso que no hauria d'haver arribat. No sé, és que, a veure, i que ho dic sense ànims de barallar-me amb ningú, simplement crec que des del plenari municipal no podem fer de teletienda de cap empresa, per molt bé que ho facin les coses, que segur que ho fan molt bé, perquè els de Cornellà van els hi he preguntat i m'han dit que ho fan perfecte, és veritat, però no, no és aquest el tema. Jo ni els conec, a més a més. Senyor Martí? Que pensem exactament el mateix que acaba d'expressar la portaveu d'Iniciativa i havíem fet abstenció per valorar positivament doncs, la intenció precisament que té, però amb la part final del que proposa no hi estem d'acord, perquè evidentment el que proposa aquí és passar, diguéssim, a fer una prova d'una cosa que forma part d'una empresa i que em sembla que és una mica fora de lloc. No sé, em sembla que estem bastant d'acord, com a mínim, pels posats que feia amb el senyor Pau Pérez, perquè quan estava dient que calia precisament validar això, sí, sí. Totalment d'acord, sí, sí. El qual no obsta perquè sigui una iniciativa interessant, no?, també. Senyor Velló, té la paraula. Nosaltres considerem que és una iniciativa interessant que neix també de la innovació d'una empresa, o qual cosa acostuma a ser així. No? Les innovacions en bona mesura, sobretot tecnològiques i d'aquest caire, venen per part de la iniciativa privada que consideren que aquest producte pot ser interessant. Nosaltres des del nostre grup ho veiem amb bons ulls, veiem amb bons ulls i ho veuríem, ho veuríem bé sempre i quan, en el cas que això tirés endavant, doncs que estigués obert al plec de condicions, perquè si hi ha altres tipus d'empresa que tenen un producte similar es pogués contemplar, i també considerem que també seria molt important que això fos de pagament. Vull dir que això sí té un cost, almenys que amb les famílies, els pares, sufraguessin aquests diners, sufraguessin aquest cost. Que després, per una altra banda, hi hagi un ajut en cas de famílies que no puguin... Estem parlant de 6 euros a l'any, no?, per crió. Bé, tot allò que no, res no costa, res no val. I per tant, nosaltres hem donat suport perquè considerem que pot ser una idea interessant, que està en línia de les noves tecnologies, tots aquells elements que puguem ficar a l'abast dels ciutadans per millorar la nostra qualitat de vida, doncs benvinguda. La llàstima és que no hi hagués hagut alguna porció d'aquestes per consellers, perquè llavors no haguéssim perdut amb el senyor Prats, no? Si més no, l'haguéssim pogut trobar. No hi ha polsera per conseller. Gràcies. Més grups que desitgen intervenir? No, és que el senyor Prats no s'ha perdut. Per al·lusions. Gràcies. La senyora Alabar té la paraula. Gràcies. Bé, a part de l'empresa que ja ha quedat, crec que sobradament clar, no?, que ha sigut un dels motius també de que estem parlant de signar amb una empresa concreta, doncs un encàrrec o una feina. Penso que no és una prioritat, això no és una prioritat, en el sentit de que potser sí que per la gent gran, que es perd, que té problemes de memòria, que té situacions d'oblits, sí que pot ser útil, però i segur, no tinc cap dubte que és útil, o persones amb una malaltia que puguin patir desmais o coses que fa falta que es puguin identificar, doncs és una
segur que la pulsera va molt bé, sigui de la marca que sigui, però segur que va molt bé. Però clar, aquí estem parlant de les escoles i de les excursions, no? Jo fa 20 anys, que pràcticament 20 anys, que no moc per escoles i crec que mai s'ha perdut cap criu. I si en algun cas que algun criu se pugui perdre, cada escola utilitza els seus sistemes per saber com han de contactar amb la mestra, doncs els grans se'ls donen el número de telèfon, vull dir que ja s'ha buscat les estratègies, no? Per poder organitzar que l'alumnat no es perdi. Clar, si això fos gratuït, que dius és un servei que tenim i que no costa res, doncs bueno, per què no? És útil. Però clar, hi ha famílies que tampoc és una prioritat per ells poder gastar aquests diners en això, no? I bueno, bàsicament doncs aquests han sigut els motius que ens han fet votar que no acabem de veure la necessitat i que correspongui a una necessitat real al fer ús de les pulseres. Gràcies. Així és. Té la paraula la senyora Bors. Retiramos de la moción, si os parece bien, en el título y en la explicación. Sí. Bueno, pero aunque esté votada, si me permites decirlo, señora Santos, yo pienso que, bueno, pues ha sido una equivocación, un no saber hacer un formato. Nosotros lo retiraríamos si, bueno, lo retiramos ya, aunque no haya variación porque ya está votado. Pero sí que me gustaría decirle, señora Santís, que igual que dice que podemos hablarlo antes, también usted, que lleva más años aquí y tiene muchísima más experiencia, cuando leyó la moción, nos hemos visto mil veces, igual que vino a hablar de otra moción de las suyas para dar el apoyo, como era la 6-1, puede haberme venido a decir, por ejemplo, ¿no?, una opinión suya, igual que ahora, por ejemplo, el señor alcalde ha venido a decírmelo, usted podría haberse acercado a nuestro despacho, que estamos muy cerca, y decir, pues yo recomiendo que la intención y el sistema es bueno, pero estés haciendo la publicidad, porque yo pienso que no es la primera vez que se ha contratado una empresa privada, ni va a ser la última, que sí que es verdad que ha sido fallo nuestro de poner el nombre de la empresa, pero bueno, ha sido así y me gustaría que te quedaras o que se quedara la imagen de lo que vale realmente la pena, de la esencia y no solamente del envoltorio y la presentación que se ha hecho aquí. Gracias. Sí, per una qüestió formal que m'acaba d'aclarir el senyor secretari, es pot posar en acte el que ha dit la senyora Horts, però la moció està aprovada com està aprovada. Ho dic perquè formalment hem de ser molt escrupolosos amb els procediments. Senyora Santís, sisplau, 20 segons. No, ja queda clar. Senyor Roca, té la paraula. Nosaltres hem votat que sí. Recordo que vaig parlar amb la consellera Sònia Horts en el tema, ja ho ha dit, de l'essència, fins i tot de tres acords li vaig dir dos i van treure el tema de promoció i etcètera, preveient tot aquest tema. M'ha sorprès una mica tota la declaració de motius i també no haver llegit els acords, perquè algunes de les coses que s'han dit en aquest plenari vostès ho van recollir i per això nosaltres vam dir que sí a aquesta iniciativa. I també que es gafés com a exemple com s'havia portat a terme aquesta implementació en altres ajuntaments. I en aquest cas, vostè ho sap, jo com a conseller vaig parlar amb l'Ajuntament de Cornellà per a veure com s'havia fet. Fins i tot vaig dir que no era la forma i manera, però tot i això, que si vostè ficaven els acords, donaríem el seu vot. Vull fer aquesta matització amb tot el que ara s'ha comentat, perquè ha estat així. Gràcies.